us volia explicar que ja tenim el programa tancat, d'aquestes festes que començaran el dimecres 6 de setembre amb la cercavila i el pregó i que acabaran el dia 10 de setembre, un dia abans de la diada de l'11 de setembre, com sempre unes festes que mantenen aquest esquema de quatre nits, per tant, 5 dies, actes repartits durant 5 dies, però amb 4 nits, i que bé, d'alguna manera han quedat posats d'aquesta manera, que encara hi haurà un festiu per darrere, però mantenim aquesta estructura i també conservant aquell element que considerem tan important, que és que les festes d'altura han de passar al centre de la ciutat. Tot i les obres del Firal, que ens provocaran alguna interferència, són unes obres que no començaran d'una manera definitiva fins l'endemà de festes. L'endemà sí, l'endemà. Les obres començaran el 15 de juliol, però seran unes obres que començaran de tal manera que siguin compatibles amb el funcionament de les terrasses, dels comerços i dels bars del Firal, que per ells l'estiu és important, però també les festes d'altura, que són importants per tota la ciutat. Un element a tenir en compte, i val la pena que ho digui, és que el 14 de juliol s'acaba el termini per presentar-se al concurs de les barraques. Tenim 9 i una, és a dir, 9 barraques situades en el Firal, estaran en el Firal encara, per si algú en tenia algun dubte, més la que tenim a Camp d'en Mas. Sabeu que donem prioritat a totes aquelles persones que es presenten, persones no, entitats que es presenten, i a partir del programa que tenen, doncs acabem adjudicant les que aporten més a la ciutat. Encara està el termini obert fins al 14 de juliol per fer-ho. També hi estem en condicions d'explicar-vos qui ha estat la guanyadora del cartell de festes. Aquest any ha estat la Roser Matas, amb un cartell que no va admetre discussió, un cartell que va agradar moltíssim, jo crec que agradarà molt a tothom. El cartell avui no el veureu, el cartell el presentarem la darrera setmana de juliol, però sí que volem ja fer-vos coneixedors que la Roser ha estat la guanyadora aquest any d'aquest cartell, que repeteixo, jo crec que rebrà la unanimitat de tothom, perquè realment és un cartell simpàtic, molt maco i que no va admetre cap discussió. És a dir, es van presentar 52 obres, tenim dos finalistes també, la Cristina Grau i en Roger Vila, que són els dos cartells finalistes que van quedar. Els olotins, tothom tindrà l'oportunitat de veure aquests cartells que els tindrem exposats en l'hospici durant les festes d'altura, i per tant també tothom podrà veure, perquè hi ha idees molt, molt bones, hi ha cartells, al final has de triar un, però us podeu imaginar que entre 52 doncs, hi ha propostes molt divertides, atrevides, simpàtiques, a vegades acabes escollint un cartell o un altre a partir de criteris de cartellístics, però que hi ha idees boníssimes i les descobrireu doncs, gràcies a poder fer aquesta visita. L'altra cosa que us volia comentar és que tenim els 50 concerts, pràcticament seran 50 els concerts que es podran veure i escoltar doncs, durant les festes. Que escollir aquests concerts és una tasca feixuga i llarga que comença ja l'any anterior, és a dir, ja des d'abans de Nadal que estem treballant, hi ha una taula de música, hi participen persones de la ciutat doncs, que tenen una relació directa o professional o perquè forma part de la seva vida, allò de que han posat la música en el centre de les seves vides, però que realment ens donen molt bons consells, són molt coneixedors de tot el panorama musical que en aquest moment hi ha, no només a Catalunya, sinó, i ho veureu, hi ha alguna proposta internacional, però sobretot el que és d'agrair d'aquestes persones és que saben que estan programant per la gent. És a dir, que els concerts que acabem acollint ho fem molt en virtut dels diferents escenaris, és a dir, un pot acabar identificant unes determinades propostes musicals doncs, en la zona de Barraques, diferent de la de la plaça Major, diferent de la plaça Camp d'en Mas, intentant enllaçar molt bé els horaris d'uns i altres i intentant també que els públics doncs, en tot moment, en qualsevol d'aquestes 4 nits doncs, hi trobin propostes atractives, coses que els hi agradin i a vegades allunyar-nos una mica del que moltes d'aquestes persones doncs, dirien, escolta, és que a mi m'agrada molt aquest grup o m'agrada molt aquest altre, sí, però
què espera la gent, què li agradarà. Vull dir que realment fem unes festes i una programació musical pensada per la gent i pensada perquè s'ho passin bé. En Jordi després us donarà més detalls de tots aquests grups. A part de que han obert, com ja es va fer l'any anterior, un canal a YouTube, un canal on la gent tindrà l'oportunitat de descobrir aquests grups anticipadament. Moltes vegades alguns noms ens són coneguts, d'altres són propostes que estan molt i molt bé però que encara no tenen un nom, allò que faci que tothom ho pugui reconèixer amb facilitat, i tindràs l'oportunitat doncs, de veure algunes de les peces, alguns dels vídeos que tenen penjats per preparar-ho tot. Més enllà de la música, més enllà de la cultura popular i tradicional, o que són cercaviles, gegants, el seguici, que també serà una novetat que en el seu dia la presentarem, hem consolidat allò que en dèiem un espai dedicat a les famílies, és a dir, un espai on durant el dematí, on durant la tarda, fins una hora infantil, per entendre'ns, qualsevol moment doncs, trobem activitat doncs, per la mainada, sigui en forma de tallers, en forma d'actuacions. Això va funcionar molt bé. L'any passat ho vam haver de fer dalt al Turín, que ens va semblar que era un lloc... Bé, vam descobrir doncs, que tenia els seus problemes, era un lloc que tocava molt, molt el sol, passava calor, fins i tot en algun moment determinat doncs, es pot provocar alguna situació de risc, a vegades si alguna criatura s'acaba enfilant a les branes així, desapareixem d'aquell lloc. Jo crec que ja ho puc dir perquè és un tema que he d'agrair aquí públicament, que el Cor de Maria doncs, ens cedeixen les instal·lacions del seu pati per poder ubicar-hi aquest espai. Que a més això ens va molt i molt bé perquè és un espai que pot quedar tancat a partir de que s'acaba l'activitat familiar, pot quedar tancat amb els equips de so muntats en allà dintre, que sabem que no s'embrutirà de cap de les maneres perquè la gent no hi podrà accedir, i crec que és un tema important perquè millora molt les festes, que més enllà de la nit, i que sabem que els joves i sabem que la gent de totes les edats doncs, li agrada molt gaudir de tots aquests concerts que us explicaven, però que també aquest públic més familiar, de famílies que tenen criatures petites, doncs, puguin gaudir de les festes de tots els dies amb una programació de qualitat.